Avui farem cuina de bon de veres. Cuina de porc i verdures. Una recepta senzilla i amb molt d'ingredients, però a la vegada molt fàcil. Començam fent unes patatetes al forn. Si les fem primetes, tindran aquest punt cruixent. Aquestes patates agres són unes patates ideals per fregir, però si els fem al forn i els donen temperatura i no massa humitat, també agafen aquest punt que és molt interessant. Els he fetes netes abans i ara no els torno a rentar. D'aquesta manera tindré el midó que me donarà aquest punt cruixentet tan agradable. Patatetes a punt. Ja tenc el forn a 220 graus, perquè realment el que volem fer és donar-los humitat per baix i temperatura per damunt, per cercar aquestes textures que són tan divertides i tan agradables i tan fàcils. Posant sal, posam una mica de provoló i remenam una mica. Ara li posam una mica d'aigua, un poquet, perquè tingui la humitat suficient perquè se coguin ràpid. Aquest vapor que se generi realment ens donarà temperatura, que és el que volem. I ara, a damunt, una mica de greix, que ens donarà la part cruixent. Li posarem una miqueta de romaní per aromatitzar, després el llevarem. Però aquests olis essencials de romaní, tal com se vagin generant, caben cap a dins la patata i li donen un toc molt interessant. Anem al forn a 220 graus, 20 minutets. Mentre prepararem la resta i acabam. Una recepta per passar-vos. Anem ara a preparar la verdura, que anirà a damunt la carn. Hi posarem una miqueta de ceba, que ha de ben primeta, gairebé perquè se fongui. Aquesta ceba no n'hi posam gaire, perquè la verdura estarà poc feta i la ceba de vegades és agressiva. Nosaltres la farem servir un poc com a saboritzant. Aquesta ceba té composts sulfurosos que barrejats amb les fulles de bleda, amb els espinacs, julivert i grell. Verdures d'hivern per fer una carn de porc a la mallorquina, podríem dir. Farem exactament aquesta recepta, que també feim de peix, però li donarem el toc de la carn. Hi posant sal, un poquet de provoló, un ratxet d'oli, una goteta de vinagre, i panses i pinyons. D'aquesta manera, quan se coguin estaran protegides, no se cremaran. I a la vegada, aquesta miqueta d'aigua vegetativa que ens amollarà la verdura mentre se va treballant, marinant amb aquesta sal i provoló, l'agafaran les panses. I tot contents. Això ho tenim a punt i ara ho deixam reposar, que agafi el gust i que mos amolli aigua. Mentre anirem a torrar carn. D'aquesta manera serà molt més gustosa i a més aprofitarem totes les seves propietats. D'aquesta recepta la podríem fer en 2 passos. Tot això que estem fent ara i el darrer, és d'anar dins el forn, pot ser aquell que espera el moment que mos convengui. I ara el que farem serà llenquetes primetes de panxeta perquè agafin color. Tallam primet i després anem a la torradora. No fa falta posar-hi oli, perquè aquesta miqueta de greix que té la panxeta mos bastarà. Després en la verdura se tornarà a hidratar, però ja tindrem el gust tret des d'un principi. Un poquet de sal, un poc de provoló i que vagi fent. Nosaltres, mentre, afegirem més gusts per aquesta elaboració que fem avui. Una picadeta de galleta. Posam 3 alls, una punteta de tap de cortí i moraduix, la gran herba. Vinga, que la feina se caramulla. Tenim les patates dins el forn, la panxeta que ja comença a agafar color. Aquesta panxeta, posar-te al foc i deixar el seu temps que agafi coloret. No fa falta gastar molt per menjar bé. Tot ha pujat, però les coses bones requereixen un poquet de dedicació, res més. I aquí de sa, masseta, que com deia el meu padrí, compon moltes coses. He hagut de deixar la picada embastada perquè la cuina no té descans. La panxeta està a punt i aquí estic tallant el cap de llom. Jo trobo que en el cap de llom ens estalviarem tot bé i a vegades menjarem millor. Llevam la panxeta, que mireu quin coloret, i sobretot mireu el que ens ha donat aquí. Sal i provoló.
Tots els ingredients han de tenir el seu so. No afegirem oli, perquè això és gust amb vena, gust amb vena. Cat de llom en el foc i jo vaig en la picada. Me queda que quedi ben esclafadeta i donar la volta d'aquest cat de llom, que el farem molt manco, que no la panxeta, que hem cercat un punt de cocció alt. Aquí el deixarem roseset al mig. Picarem una mica, donarem la volta i seguim. Aquí tenim la part saboritzant i aquí la texturitzant. Tindrem un pa real personalitzat que ens donarà aquest cruixentet a damunt, però que a la vegada tindrà gust, tindrà intensitat. Combinarà molt bé tot allò que hem fet. Cat de llom tret i picada a punt. A punt no, me queda posar-li el darrer toc. El vinagre és un element important. Aquesta picada la protegirem de que no se cremi i a la vegada tindrà un punt més estimulant. Ja tenim la picada a punt i la pella que demana pas. I les patates dins del forn. I ara, fetge. Oh, fetge de porc de matances. Quina delícia. Mireu quin coloret, quina textura, quina cosa més deliciosa que no farem massa. El puntet. Just el passarem per la pella i després, en sumitat, quedarà una passada. Si no agrada el fetge, no en posam. Les receptes estan per passar gust, no per patir. Fetge a torrar i ja vaig a treure les patates. Fora son! Patateta. Això, si tot sol, ja era una passada. I aquest romaní ja ha fet la seva feina. Donant la volta al fetge i ara ja anem a col·locar la carn. Primer, el cat de llom a baix. Ara, aquesta panxeteta, perquè si sua una mica encara mos suarà a damunt el llomet. La panxeta li donarà un toc interessant. I ara, en sofetget. Uah, això sí que és una delícia. I ara, esclata-sanquets. Hi posarem una mica de sobrassada. Només perquè agafin gustet i per fer una salseta ràpida i senzilla. Una miqueta de sal, un poquet de predebó, però no massa, perquè el gust, la intensitat, li donarem amb aquesta sobrassadeta, perquè mos doni gust, perquè l'enxumbi, perquè se converteixi en una salseta. Dues voltetes, tot d'una que veiem que la sobrassada comença a agafar temperatura, la protegirem, perquè ja sabem que el preve és molt bo de cremar. Per tant, li posam una gota d'aigua per donar-li humitat suficient perquè la sobrassada s'afongui, però no se cremi. També li afegim un ratxet de vinagre. En 2 minutets ja estan. Això sí que és glòria. I tenim molta intensitat, tenim patata, tenim carn, tenim esclata-sangs. I aquí la verdura el mos farà tornar una mica més lleugeret. I l'únic que hem de fer és fer-ne una capeta aquí damunt. La verdureta, en les panses, en els pinyons, inflat. I ara se trata de donar-li el darrer toc amb aquesta picadeta de galleta aromatitzada. Hem posat alls, hem posat tapicurtí, amb morduix. Anem al forn 20 minutets a 180 graus i tenim el nostre porc amb esclata-sangs en sobrassada i verdures a la mallorquina. I aquí tenim el nostre porc amb patates, esclata-sangs en sobrassada i verduretes. Per un plat com aquest, hi va perfecte aquest marès de bodegues Bordoll, un plat llevant fet en sirà, cabernet i merlot, 24 mesos de bota, ideal per plats de carn i verdura com aquest. És un plataco, Quin cruixentet, això, com una galleteta. I lo bo és aquesta verdura, mireu. Ben humideta i les teades a punt. El bocinet de fetge, verduretes, esclata-sang, patateta. Hi ha un jornal per tastar un pot de tot, I una miqueta de cruixentet. Au! Per endins. Un consell. No el faceu massa prest, que no arribarà Nadal. Nosaltres, la setmana que ve hi serem. Bon profit i salut!